Esquerra Republicana, a que voteu Llibertat i a que voteu també el Crist. Si jo fos veïna de Nou Barris, tindria claríssim que voldria que la veu d'aquest, el meu barri, arribés al Parlament, perquè això ho faria molt bé el Cristian i ho representaria molt bé i seria molt importantíssim per tots vosaltres. I ara ja li passo la paraula al Cristian. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per ser-hi. Em presentaré. En primer lloc... Hola, se'm sent? Sí. Em dic Cristina Agudo, soc veí del Verdum des de fa 6 anys, soc fill del Clot, però bé, ja porto 6 anys aquí vivint al barri amb la meva dona, que ja sí que és d'aquí de Nou Barris, de la Prosperitat, i té aquest orgull de barri molt marcat i molt arrelat, on hem fet una família, hem construït una família i esperem estar aquí doncs molts anys. En primer lloc, el que vull fer a banda d'això és aquest és el primer acte que fem des d'Esquerra Nou Barris, des que ens va deixar una persona molt important per nosaltres aquí al barri del Verdum. Tots el recordem, que és el Manel Pous, el pare Manel, i volíem començar l'acte posant en valor tota la feina que va fer en aquest barri per la gent més desafavorida, sobretot per les persones més joves, i estic convençut que entre tots serem capaços, i això ja no parlo a nivell de partit, parlo a nivell de comunitat veïnal, de fer-nos dignes d'aquest llegat i de continuar treballant per tothom, per les persones més desafavorides i especialment per això, per ajudar a la gent jove que tiri endavant el seu projecte vital. Segon, el que em toca dir ara és no m'havia pensat mai que el primer acte que fes com a candidat a unes eleccions a cap llista, és la primera vegada que em presento a unes llistes a cap lloc, és haver de dir que aquestes eleccions realment no s'haurien de fer. No s'haurien de fer perquè estem en plena tercera onada de pandèmia i aquestes eleccions havien d'anar al mes de maig. Bàsicament hi havia un consens al Parlament de Catalunya per poder ajornar aquestes eleccions i portar-les al mes de maig quan la cosa estigués més segura segurament a nivell sanitari, però els interessos electorals d'un partit determinat, el partit del candidat Salvador Illa, ministre de Sanitat fins fa 2 dies i que ha deixat el càrrec en el seu pitjor moment, prioritzant aquests interessos electorals abans que la vida i la salut de les persones, doncs emparant-se amb aquesta justícia amb 25 cometes de l'estat espanyol, el que han fet és impedir aquest ajornament i obligar-nos a fer les eleccions aquest 14 de febrer. Malgrat tot haurem d'anar a votar. Ho fan per aprofitar el que ells anomenen l'efecte Illa, però us he de dir una cosa, que ningú s'enganyi, no és un efecte, és una operació d'estat, per intentar aprofitar aquesta onada i ser capaços de guanyar les eleccions i derrotar el projecte republicà a les urnes, cosa que els últims anys no han estat capaços de fer. Primer ho van provar fa més de 3 anys amb Inés Arrimadas, aquesta mateixa operació d'estat. No els hi va sortir bé, tot i que van guanyar les eleccions, no van aconseguir derrotar el projecte republicà a les urnes. Després ho van provar a l'Ajuntament de Barcelona amb el Manuel Valls, i aquí, tot i que no van aconseguir els resultats que ells esperaven, sí que els hi va sortir bé, perquè van impedir que un alcalde independentista com Ernest Maragall fos l'alcalde de Barcelona quan havia guanyat les eleccions. I ara ho tornen a provar amb Salvador Illa, com dèiem, un candidat al qual Vox ja li ha promès els vots en cas de victòria. Per tant, podem dir, sense cap mena de complex ni problema, que Salvador Illa és el candidat no només del PSC, sinó també de PP, de Ciutadans i de Vox, que ja li han promet els vots en cas de que sigui necessari. Davant d'això, nosaltres presentem un projecte republicà, com dèiem, i aquí em vull aturar un moment, i els meus companys de casal això ja s'ho coneixen perquè estic molt cansat de dir-ho, ho dic a cada reunió una mitjana, unes 5 vegades, i és que la república és molt més que un eslògan. Els últims anys l'hem fet servir tant aquest concepte
que crec que fins a cert punt l'hem arribat a banalitzar. Hem arribat a buidar de contingut a aquesta república. Nosaltres, des d'Esquerra Republicana, volem omplir aquesta república de contingut. Aquests valors republicans, que els primigenis són, com tots sabeu, llibertat, igualtat i fraternitat, els que formen aquest triangle que és el logo d'Esquerra Republicana, doncs al segle XXI es declinen i es deriven en conceptes com la transició ecològica, els drets de les dones, els drets de les persones nouvingudes, els drets LGTBI, tot perquè al cap i a la fi es tracta de ser útils a la societat i bé, com diu sempre el nostre amic i referent per molta gent del casal, el nostre amic Joan Tardà, de les banderes no se'n menja. I és que això no va de banderes, no va d'identitats nacionals, no va de llengua, va de drets, va de llibertats, va de fer un nou país per tothom, on tothom pugui viure en llibertat i amb les màximes garanties de viure amb dignitat. I ara parlaré també d'una altra persona que per mi és un gran referent, un amic, el qual fa 3 anys que no puc veure, espero poder veure'l i saludar-lo durant aquesta campanya, un amic que es diu Oriol, i que ell sempre diu que els 4 eixos fonamentals de l'acció política d'Esquerra Republicana són casa, escola, salut i feina. I ara parlarem una miqueta de cadascun d'aquests 4 eixos. En primer lloc, de l'habitatge. I aquí a l'habitatge el que hem de dir és que des d'Esquerra Republicana al govern de la Generalitat el que hem fet ha sigut regular el preu del lloguer de l'habitatge. Aquí tenim el José Rodríguez, un dels diputats que ha encapçalat tota aquesta lluita parlamentària. I bé, dir que això, com bé deia la Marina, l'habitatge és bàsic per la dignitat de les persones i continuarem fent-ho i treballant en aquesta línia. També hem tirat endavant un decret per intentar evitar desnonaments. Ara aquest decret ha estat tombat fa pocs dies pel Tribunal Constitucional i el que farem a la propera legislatura és presentar-ho en forma de llei perquè això pugui tirar endavant. No ens rendirem davant dels grans poders econòmics que prioritzen els seus interessos particulars. Nosaltres continuarem treballant pel benestar del conjunt de la ciutadania perquè volem ser al costat de la gent i lluitarem perquè aquest accés a l'habitatge tan important per la gent jove que no es pot emancipar, tan important per la gent a la qual se li diu que el seu projecte vital ha d'anar fora de Barcelona, doncs no. Nosaltres treballarem perquè la gent no hagi de marxar, perquè puguin emancipar-se, perquè puguin viure a aquesta ciutat i ho puguin fer en dignitat amb un habitatge. I de cara al proper mandat proposem que destinar 1.000 milions d'euros en polítiques d'habitatge anualment, el 0,4 del Producte Interior Brut de Catalunya. El segon eix, passem a les escoles, tan importants. I el primer que hem de dir en aquest punt és que durant aquest mandat hem recuperat el finançament de les escoles bressol, de 0 a 3 anys. Si recordeu, l'any 2012 el govern de Convergència i Unió va retirar el finançament a les escoles bressol durant l'època de les retallades, si tots us en recordeu. Doncs bé, aquest mandat, amb el conseller Bargalló al capdavant, hem recuperat la inversió des de la Generalitat per les escoles bressol i de cara al proper mandat treballarem per la gratuïtat de les escoles bressol. En segon lloc, hem passat escoles concertades a la xarxa pública d'educació. La nostra aposta és inequívoca per l'educació pública, catalana, laica i de qualitat. Per tant, continuarem treballant en aquesta línia. I un altre tema molt important, les escoles obertes. Ha estat un èxit, i no de govern, ha estat un èxit de tothom. Com a societat crec que tothom reconeix que haver obert les escoles quan no tothom ho veia clar ha estat un dels grans èxits de com hem afrontat la pandèmia a Catalunya els últims temps. I aquí vull agrair no només a la feina que s'ha fet des de web, sinó molt especialment al conjunt de la comunitat educativa, començant pels alumnes, per les famílies, pels docents i pel personal administratiu i de serveis. Gràcies a tota la comunitat educativa per la feina que feu, per haver obert les escoles i haver fet que siguin un espai segur pels nostres nens i nenes. Per últim, com apuntava també la Marina, d'assenyalar el Pla d'Educació de Barcelona que hem incorporat nosaltres des de l'oposició als pressupostos, perquè nosaltres som els que fem que passin les coses, com bé deia. Llavors, hi haurà 26 milions d'euros al 2021 que aniran a parar a infraestructures educatives. En infraestructures educatives, deia. És un tema molt important pels nostres barris, com bé deia el Quim també.
Tenim escoles molt envellides, escoles inacabades en algun cas. Tenim l'Escola de Prosperitat amb el seu sostre uralita. Doncs tot això s'ha d'arreglar i això és el que hem intentat des de l'oposició a l'Ajuntament de Barcelona. Passem al tercer eix. Hola, a l'eix de la salut. I aquí també un agraïment a l'esforç del personal sanitari, un agraïment, deia, al personal sanitari per tot l'esforç que porta fent aquests últims des de l'inici de la pandèmia. Quina diferència... Hola, no se'm sent gaire? Sí? Hola. Quina diferència, deia, amb com he afrontat la crisi, amb com es va afrontar fa 10 anys amb el govern de Convergència i Unió al capdavant, quan el conseller Boi Ruiz el que aconsellava era que tothom es fes d'una mútua privada. Doncs no es tracta de desballestar l'estat del benestar, es tracta d'enfortir-lo, i més quan més es necessita. I en això continuem treballant. I d'altra banda, parlar també, insistir en la irresponsabilitat del candidat del PSC, del ministre Salvador Illa, que en el moment més àlgid de la tercera onada de la pandèmia abandona el seu càrrec per posar-se a fer campanya electoral. I també en un moment en qual les vacunes que havien d'arribar a Catalunya doncs no han arribat fins ara. Han hagut d'aturar la vacunació perquè no havien arribat des de l'Estat les vacunes que s'havien compromès a fer arribar per poder continuar. Continuarem fent la campanya de vacunació, continuarem treballant, continuarem al costat de la gent i apostant per la sanitat pública. I passaríem a l'últim eix, l'eix del treball. Aquí està molt clar que molta gent està patint, molts sectors estan patint, i la gran prioritat ha estat ajudar aquests sectors. I aquí podem parlar que durant l'any 2020, des del govern de la Generalitat, s'han atorgat ajuts per més de 800 milions d'euros als sectors afectats, i ara s'ha anunciat un altre paquet de 619 de cara a aquest primer trimestre de l'any. Tot això mentre el govern més progressista de la història, com deia la Marina, no ha donat cap ajut directe, més enllà de pagar els ERTOs, que es paguen com es paguen i quan es paguen, com deia, no ha donat cap ajut directe als sectors afectats. En comparació amb el que han fet altres estats homologables a Europa, doncs no té res a veure, perquè aquests sí que han invertit en aquests ajuts. Bé, els dos principals eixos que marcaran la política catalana els propers anys, com tothom crec que té al cap, són la reconstrucció del país un cop passada la pandèmia de la Covid-19 i la resolució del conflicte entre Catalunya i l'estat espanyol. En el primer punt, el tema de la reconstrucció del país post-Covid-19, com deia, és important, molt important, que aquest lideratge estigui comandat des de les polítiques progressistes d'esquerres per no deixar a ningú enrere. Com deia, si hem de tornar a sortir, com vam sortir fa 10 anys, amb la dreta governant a Catalunya, és molt possible que molta gent quedi enrere. Hem d'intentar evitar de totes les maneres que això passi per una nova etapa de retallades. Al contrari, no necessitem retallades, necessitem més inversió. I en segon lloc, el tema de la resolució del conflicte entre Catalunya i l'estat espanyol, dir que des d'Esquerra Republicana apostem per la llibertat, l'amnistia i l'autodeterminació. La resolució del conflicte ha de passar sempre per més democràcia i per menys repressió. I aquí, en aquests barris, hem de recordar el que va passar l'1 d'octubre. Aquest districte va ser el més colpejat per la violència policial. Ens ho vam trobar en aquesta escola, Aigua Marina, ens vam trobar el Víctor Català, Tibidabo, i bé, en deixaria moltes, però a moltes escoles vam patir aquesta violència policial i hem de dir que això no es pot tornar a repetir. Volem votar, i volem votar amb total llibertat. I després assumirem tots, o hauríem d'assumir tots, el resultat de les urnes. Si la gent decideix que hem de ser una república catalana independent, doncs ho haurem d'acceptar, i si és que no, també ho haurem d'acceptar, com nosaltres hem acceptat sempre el resultat de les urnes. No tothom pot dir el mateix. Aquí vam veure com es va actuar aquell 1 d'octubre i això no pot tornar a passar. I que ningú s'enganyi, això no va només contra els independentistes. Hem vist els últims dies com a Pablo Hasél està a punt d'ingressar a presó per dir la veritat, únicament per explicar la corrupció de la monarquia.
I aquí a Nou Barris també tenim els casos, per exemple, dels companys Francisco Garrobo i Moisés Fernández, al qual se'ls demana 3 anys de presó per tallar la ronda de dalt a la vaga del Vuitena. Em sembla que aquesta repressió s'ha d'acabar, s'ha d'obrir una nova etapa i hem d'acabar aquest procés votant en un referèndum d'autodeterminació, com dèiem. Aquests dos grans temes entronquen tant amb l'eix social com amb l'eix nacional. I nosaltres, des d'Esquerra Republicana, mai triarem entre l'eix social i l'eix nacional. Per nosaltres, i ho hem dit moltes vegades, són dues cares de la mateixa moneda. Per tant, si algú ha decidit abandonar la lluita social per ajudar qui més pateix, que ho digui, i és el seu problema, però nosaltres no ho farem. I si algú ha decidit abandonar la via del diàleg, del referèndum, dels drets i les llibertats, si algú va en contra dels drets i les llibertats, que la gent pugui votar tranquil·lament i decidir lliurement el seu futur, també, que ho digui i es retrati. Però nosaltres no abandonarem mai cap de les dues lluites. I ara que parlàvem també de Pablo Hasél i del tema de la corrupció de la monarquia, doncs parlar també d'aquesta impunitat, de la impunitat que té la Casa Reial, de la impunitat que té aquest rei emèrit, al qui fins fa 4 dies tothom reia les gràcies dient que era molt campechano i molt amable, doncs que ens ha estat estafant i robant durant tants anys i que ara s'està fotent la gran vida fora de l'Estat amb despeses pagades encara per part de l'Estat. Em sembla que això és vergonyós i això s'hauria d'acabar. I per últim, no em vull oblidar d'un tema molt important. Aquestes eleccions també ens juguem frenar l'extrema dreta. L'extrema dreta que vol rebentar la cohesió social dels nostres barris, sobretot en barris tan diversos com els nostres. Hem de plantar cara, i des d'Esquerra Republicana sempre plantarem cara al masclisme, al racisme, a l'homofòbia, al feixisme, en definitiva. No passaran, els diem ben clar, no passaran. I bé, ja per acabar, demanar el vot, us demano el vot, us demano que aneu a votar el dia 14 de febrer, com deia el Quim, es podrà votar de forma segura. Qui no ho vegi clar, igualment, que pensi que fins demà té marge per demanar encara el vot per correu, molt important. I jo us demano que voteu per aquest projecte republicà, progressista, ecologista i feminista al servei de les persones i al costat de la gent, que es contraposa a aquest projecte al bloc del 155, un projecte monàrquic, centralista, repressiu i avalat per l'extrema dreta i al servei de les empreses de l'IBEX 35. Tot això ens ho juguem el proper 14 de febrer. Us demano el vot per un partit que porta 90 anys d'història impol·luta, amb cap cas de corrupció, encara que a alguna persona li costi d'acceptar i això doncs li faci mal, i sempre al servei de la gent, al costat de la gent i al servei de les persones. No tinc res més a dir, només que salut i república.